A tots ens resulta familiar aquest so. I tots nosaltres, cada matí, ens llevem i comencem un nou dia ple d'activitat. Els nens i nenes, els joves, els adults i els més grans, tenim en comú que som consumidors i vivim en una societat de consum. Us convido a aturar-vos un moment i a pensar en la gran quantitat de vegades que exercim com a consumidors. La forma que ho fem ens dona molta informació de com som. No sempre és fàcil ser un consumidor responsable. Sovint ens trobem amb dubtes i dificultats per als quals no sempre tenim resposta. L'allau d'informació ens repta constantment a escollir. Ens passem la vida consumint. I tot i així, qui de nosaltres no s'ha trobat desemparat davant una situació confusa o abusiva? Què cal fer quan no surt bé? El primer que hem de fer és manifestar el nostre desacord al proveïdor. Recórrer a la garantia quan n'hi hagi. I si amb això no n'hi ha prou, tenim dret a reclamar. La Diputació de Barcelona i els ajuntaments de la xarxa local de consum ens informen i assessoren durant tot el procés. Hi ha moltes solucions i possibilitats al nostre abast, però el més fàcil i ràpid és que ens adrecem al nostre ajuntament. Allí podrem consultar tot el que necessitem saber. Són a prop nostre per ajudar-nos. Volem acompanyar-vos en un recorregut per totes les vostres facetes com a persones consumidores, perquè pugueu desenvolupar una actitud activa, conscient i responsable. Sabem quins són els nostres drets quan consumim? Tenim dret a ser ben informats i en la nostra llengua. Dret a que els nostres interessos econòmics siguin protegits i a que ens indemnitzin pels danys i perjudicis que puguem patir. Tenim dret a rebre formació per aprendre a consumir responsablement. Dret a la salut i a la seguretat, a gaudir d'un medi ambient sa i a mantenir la qualitat de vida. I tenim dret a participar de les decisions que ens afecten com a consumidors, mitjançant les associacions de consumidors. Aquí trobareu informació de quins són i com es poden exercir aquests drets fonamentals que tenim com a consumidors. Posa't en marxa i actua, coneixent-los més a fons. Són a la teva mà, no deixis que te'ls prenguin. Què podem fer per consumir responsablement? Tenim moltíssim camp per recórrer en totes les nostres activitats diàries. És allí on podem anar introduint maneres de fer les coses que potenciïn un món més agradable, sostenible i just. Són accions senzilles, a l'abast de tots nosaltres, però que tenen una repercussió en l'entorn més gran del que imaginem. Si volem canviar entre tots alguna cosa, cal començar per modificar els petits gestos que fem a diari. Gran part de la nostra activitat com a consumidors és el fet mateix d'adquirir béns de tot tipus per al nostre consum. A l'etiqueta d'aquests productes trobarem tota la informació que necessitem per poder escollir millor. Cal conèixer-la i fer-la servir. No tots els productes s'etiqueten de la mateixa manera. Si volem comprar responsablement, primer cal que mirem i comparem. Ens informem bé. Assegurem-nos bé que ho necessitem. I, finalment, ens decidim. Bé, com heu vist, no és massa difícil. Cal, això sí, estar ben informats i posar-nos en marxa. Mai no és tard per canviar qualsevol hàbit adquirit. I, en tot cas, no cal fer-ho tot de cop. Però sense vosaltres i la vostra participació activa, tot això no és possible. Consumir responsablement és cosa teva. És cosa de tots nosaltres. Diputació de Barcelona.